els orígens de la Federació Obrera. A mitjan segle XIX, l'aparició de la màquina de vapor va fer que la revolució industrial s'estengués per Europa, per sumar esforços per aquesta lluita, i es fundà la Federació Local de Societats Obreres de Molins de Rei, que agrupava la Llar Obrera, la Societat d'Agricultors i l'Aliança de l'Obrer Paleta. Tot i que el primer reglament data del 1915, és el del 1918 que permet aglutinar definitivament totes les entitats per constituir-ne una de sola. Amb el nom definitiu de Federació Obrera de Molins de Rei, els franquistes van ocupar l'edifici i va començar una repressió implacable que va portar molts molinencs a la mort o a la presó. Juntament amb l'Hogar del Productor també es van instal·lar a la Federació Obrera moltes entitats, fins i tot d'un grup de sardanes. Des de l'Associació Obrera hem contribuït a la memòria històrica, a la defensa de la lluita obrera i treballadora, però també hem participat en l'àmbit social, cultural i esportiu. Històrica del que vam ser, el que serem en el futur. Visca la Federació Obrera, visca la Festa Major, crieu en mi, visca la Federació Obrera! Visca! Seguidamente passarem a fer la presentació dels actes d'aquesta festa major. Així doncs, programa de festejos. Ja tornem a gaudir d'una nova edició de la Festa Major, puntual com sempre, quan ens acomiadem de l'estiu i ens endinsem a la tardor. I no ens arriba puntual perquè sí, ens arriba puntual perquè hi treballa molta gent al darrere, en els dies i els mesos previs i també al llarg de la Festa Major. Però la Federació també va tenir una incidència molt important en la gestió municipal. Va liderar l'Ajuntament del 31 al 39. I van ser moments de grans avanços per Molins de Rei, que jo vull recordar-vos. Va ser el moment en què es va i van liderar des de la Federació l'obertura de l'actual plaça del Mercat, o van fer l'actual edifici del Mercat, que l'hem rehabilitat el 2007, però es va construir fa 100 anys. També va haver l'ampliació de les escoles nacionals, l'actual Palau. I també va ser el moment de la construcció de les escales del carrer Major i del carrer Boters, i etc. Va, talla tu. Ah, va. Les farem... Així, especialment. Tres trossos, no? Vale. Un per cadascú. Que comenci la Festa Major de Sant Miquel. Molt bona Festa Major a tothom. Jean.